Mateu, capítol 25, versets 31 al 46. Jesús digué als seus deixebles: Quan el Fill de l'home vindrà ple de glòria, destriarà la gent els uns dels altres, com un pastor destria les ovelles i les cabres. Aleshores el rei dirà als de la seva dreta: Veniu, beneïts del meu Pare, rebeu en herència el regne que ell us tenia preparat des de la creació del món. Perquè tenia fam i em donàreu menjar, tenia set i em donàreu beure, era foraster i em vau acollir, anava despullat i em vau vestir, estava malalt i em vau visitar, era a la presó i vinguéreu a veure'm. Llavors els justos li respondran: Senyor, quan et vam veure afamat i et donàrem menjar, o que tenies set i et donàrem beure? Quan et vam veure foraster i et vam acollir, o que anaves despullat i et vam vestir? Quan et van veure malalt o a la presó i vinguérem a veure't? El rei els respondrà: En veritat us ho dic, tot allò que fèieu a un d'aquests germans meus més petits, m'ho fèieu a mi. Després dirà als de la seva esquerra: Aparteu-vos de mi, maleïts, aneu al foc etern, preparat per al diable i els seus àngels. Perquè tenia fam i no em donàreu menjar, tenia set i no em donàreu beure, era foraster i no em vau acollir, anava despullat i no em vau vestir. I aquests aniran al càstig etern, mentre que els justos aniran a la vida eterna.